Imatge de Petrer. En aquest cas és l'encreuament del carrer Damasó Navarro en avinguda de la Bassa Perico. Com podem comprovar, el clavegeram, els col·lectors d'aigües pluvials no donen l'abast a evacuar tota aquesta gran quantitat d'aigua que està caent en aquest moment. Com veiem, aquesta avinguda convertida en un verdader riu. Fins a esta matinada estava plovent amb prou de coneixement, però este matí s'estan disparant les fonts del cel i està caent de manera molt intensa, la qual cosa al final pot portar problemes greus. Vinga, des de Petrer, Miguel Aracil, seguirem informant.